Des de fa unes setmanes s'ha posat en marxa un nou projecte, un nou mitjà de comunicació al Ripollès que es diu la Vall de Ribes TV. Des de Vall de Camprodon TV volem donar la benvinguda a aquest nou mitjà de comunicació que sens dubte amplia l'oferta de comunicació a tot el que és el Ripollès. La Vall de Ribes TV és una iniciativa de l'empresa Crea.cat de Ribes de Freser i des del primer dia compta amb el suport de Web 3.0. Des d'aquí els hi volem donar el nostre suport, els hi volem donar tota la força que necessiten per desenvolupar aquest projecte tan ambiciós, ja que ens consta que des del primer dia aposten per la qualitat i la informació de proximitat. Els hi desitgem molta sort i equip de Vall de Ribes TV, ànims!